Gràcies, Pep, aquesta presentació sempre m'agradava, perquè llavors la gent et pren per espera en algunes coses, i jo penso que no es pren en res. Gràcies a vostès per l'assistència, per tenir la presència de les 9 nits de l'estat per aquí, aguantant-nos, i gràcies al Pep i a les organitzadors per haver-me convidat. M'agrada molt bé que parlés amb Mariano Mazo abans, tantes coses perquè jo tenia la sensació que anava jugant que al contrari, perquè anava a dir que en el cas de Líbia jo crec que el petroli no està malament que desencadenar la revolta. Ni la revolta ni la intervenció. En primer lloc, voldria dir que les revoltes crec que estem cometent una mena de paternalisme, no? Perquè l'estem intentant explicar les revoltes a partir dels interessos d'Occident en aquests països, oblidant que la població d'aquests països també té interessos propis. Perquè segurament el més important de la revolta, en el meu entendre, i parlo de revoltes i no de revolució, perquè excepte en el, cap, en el cas de Líbia, que hi ha hagut una guerra civil i per tant hi ha hagut recanvi de drets, en els altres països encara no hi ha hagut recanvi de drets. A Egipte, la transició de l'estat de l'emergència. I a Tunisia veurem si arriben un arreglo després de les eleccions per formar el govern i quina serà la Constitució que sortirà. Per tant, de moment, jo em quedo amb el terme revoltes i amb això discrepo d'una gran amiga la que no m'estim guanyant cap a les revolucions. Perquè penso que una revolució és quan realment hi ha un moviment social que acaba capgirant totalment el sistema polític i les elites polítiques del país. Això, que jo sàpiga, encara no s'ha donat en cap cas. Excepte Líbia, perquè hi ha una guerra civil i és evident que les elites de l'antic règim una part han desaparegut perquè moltes es van canviar temps. És a dir, a partir de la segona setmana de la guerra civil comencen a haver-hi destacats dirigents del règim gaddafista que s'apunten a rebels i finalment al Consell Nacional de Transició. Per tant, una certa prudència. Sí que crec, en canvi, que són irreversibles. I crec que són irreversibles perquè, independència de que es produeix un canvi total o no, el que sí que és cert és que la població d'aquests països, i especialment els joves, han perdut la por. Han perdut la por a unes dictadures de cartó pedra que tenien un objectiu o una missió a complir i que en aquests països s'han deixat de creure, dit clarament. No estan disposats a seguir suportant dictadures pel fantasma de l'islamisme que té Occident. Perquè la gran legitimització de poders dictatorials com el de Mubarak, com el de Ben Ali, és que gràcies a la seva presència i al seu règim s'impedia l'avenç de l'islamisme que es percep com una amenaça a Occident. Evidentment, aquest risc, i especialment en alguns casos com pugui ser el de Yemen, o fins i tot el de Líbia, segons com, aquest risc existeix. Existeix que acabi amb un règim fonamentalista. El problema és que qualsevol canvi polític comporta risc. I si no estàs disposat a riscar, hi ha canvi polític. I els europeus o els occidentals en general no som ningú per dir que aquests països no s'arrisquin per tenir un futur millor. Que pot sortir malament? Sí, insisteixo, pot sortir malament. És més, en alguns casos crec que sortirà malament. Però si no es corre el risc, no hi ha canvi. Jo no sé si és un exercici massa forçat, però recordem les transicions en països del Mediterrani Sud, que més coincideixen cronològicament, que més podria parlar de contagi. Estem parlant de Portugal, l'abril del 74, estem parlant de Grècia, juny del 74, i estem parlant d'Espanya a partir de la mort de Franco, novembre del 76. I és clar que hi havia un risc. I és més, hi havia un discurs, i que ningú se m'ofengui, molt similar al que s'està utilitzant des de determinats diguem-ne focus d'opinió pública europea, que es feia en el cas d'Espanya, que és el que recordem millor tots, respecte al Partit Comunista. És que si legalitzem el Partit Comunista i guanyen les eleccions, vindrà un règim com el soviètic. No sé si ho recordem, però això és bé. Doncs això és exactament el mateix que s'està dient els moviments islamistes i els partits islamistes. Per tant, jo penso que una de les proves contundents de que realment hi ha canvi serà, com ha succeït a Tunís, la legalització dels partits islamistes.
òbviament, d'aquells que en els seus estatuts fundacionals o en els seus estatuts actuals, perquè els estatuts dels germans musulmans de l'any 29 no són els mateixos que els d'ara, per exemple, Egipte, no comporti la utilització de la violència per imposar el seu dret. La xaria, ara la gent torna a estar preocupada per la xaria. Bueno, la xaria és un punt de referència molt polièdric, tan polièdric que ha estat un punt de referència per la Constitució més laica que hi ha hagut mai en un país àrab, que estava de Tunísia, amb independència del que fa Ben Ali a partir de l'any 87, que estic pensant amb el Codi de Família, amb l'Estatut de la Dona, etc. La gent a vegades riu, no? Però és clar, és que a Tunísia es podia votar a partir de l'any 56. És veritat que a partir del 5 fill i tal, però és que aquí ni a partir del 5è fill ni del que feia 14. Per tant, el tanto a vegades quan diem segons quines coses d'alguns d'aquests països. Deia que la xarxa ha donat origen a règims o ha estat inspiració de codis civils tan diferents com el de Tunísia i el d'Aràbia Saudita. Sense oblidar-me el d'Algèria, hi ha uns codis de família més retògrafs que es puguin trobar, només comparable amb els que hi ha a la península d'Aràbia. Això sí, un codi de família aprovat per un partit que reclamava el marxisme i el socialisme i que era garant de la revolució. Però el que necessitava la civilització de l'islam més tradicional no va tenir cap escarafall en posar en peu un codi de família totalment retògraf dins del context del Magreb, és a dir, Marroc, Tunísia, Líbia, per descomptat, i m'atreviria a dir que gairebé Mauritània tenia un codi de famílies més avançats que el que hi havia aquí. En definitiva, jo penso que estem davant d'un fenomen que és el que no acabem d'entendre, que és l'autonomia dels pobles i la voluntat de decidir per si mateixos. Les revoltes àrabs no són res més que això. Llavors jo molt al començament ho vaig comparar amb la Revolució Francesa. Jo el més semblant que trobo mirant enrere no és la presa del Palau d'Hivern el 1917, perquè hi havia un ideari polític concret, hi ha un programa escrit, o si més no pensat. No, aquí l'únic que s'està demanant és fi de les dictadures, fi de la repressió, llibertats i poder decidir lliurement en unes eleccions. Drets bàsics que qualsevol demòcrata els hauria de donar suport. És evident que tot això comportarà una nova geopolítica al Mediterrani i comportarà nous interlocutors que probablement no ens agradaran, no? Perquè l'interlocutor ideal pels occidentals és l'àrab que vesteix traig de corbata, que parla un anglès exquisit i que es pren un whisky després de sopar. Doncs mireu, doncs no és així. Hi ha àrabs que són així, hi ha àrabs que no són així i tenen el nivell de representació. Normalment estan acostumats a representar-nos amb unes àrabs que no tenen cap nivell de representació. O molt poc. I esclar, després tenim sorpreses i no entenem el que succeeix. Deia que hi haurà, sorgirà un nou escenari geopolític amb nous interlocutors, amb partits islamistes que en aquests moments crec que el model que tenen al cap, almenys crec que és el cas de Nahda i crec que és el cas de determinades fraccions dels germans musulmans d'Egipte, és la Turquia de l'Oman. La qual cosa no deixa de ser una sort, però és clar, 20 anys enrere era l'Iran dels aviatolars, per no dir l'Afganistan dels talibans. En aquests moments el model triomfant d'islamisme és el del Partit de la Justícia i el Desenvolupament. És el que ha modernitzat Turquia. És el que ha democratitzat Turquia. És el que ha fet Turquia que Turquia compleixi una darrere l'altra totes aquelles exigències que li demanava la Unió Europea per ingressar a la Unió. I que malgrat tot no ingressarà, perquè aquest és un grup de cristians. I aquest segurament és l'error més greu que està cometent en aquests moments la Unió Europea, perquè si es configura algun nou actor internacional, regional en aquest cas, però també amb una influència global a l'àrea, a la zona, en aquests moments és Turquia. El viatge d'Erdogan pels països que han hagut revoltes no és casualitat. Ell sap que té un model a vendre, sap que aquest model és triomfant, sap que aquest model és exitós i sap que aquest model pot ser mirall per algunes d'aquestes revoltes. I en canvi, Europa sembla que
això segueix sense entendre. I en tot cas, el que tinc molt clar és que Europa no pot cometre els errors del 1992 i del 2006. 1992, cop d'estat militar a Algèria, 12 de gener, perquè el FIS havia guanyat la primera volta per un islàmic de salvació, la primera volta de les eleccions el 26 de desembre de l'any 1992. 2006, victòria al gener de Hamas a les eleccions al Parlament palestí i embargament de Gaza perquè Hamas està dins de la llista d'organitzacions terroristes. No es pot estar demanant contínuament que aquests països es democratitzin, que l'islam faci la seva pròpia il·lustració separant religió i política. I quan hi ha eleccions lliures, transparents, enormement transparents, perquè les d'Algèria, si volem podem parlar, aquestes sé que no van ser transparents. I sé que els caps de família votaven per les dones de la família, però també sé que el sistema electoral el va fer un partit que es deia Front Nacional d'Alliberament, que es definia com a marxista. Perquè a vegades les paraules que definim les coses quals s'autodefineixen no són les correctes. En el cas de Palestina no tinc cap dubte de que van ser de les eleccions més transparents i en tot cas a més observadors internacionals per càpita que s'han donat mai al món. I les va guanyar amb tota netetat Hamas. I a més les va guanyar per golejada. No sé si saben que el sistema palestí de votació té una característica, en el Parlament són 132 diputats, 66 es trien a partir d'una llista única per tot el territori, pels dos territoris ocupats, i els altres 66 per districtes electorals. Però hi ha quotes de minories. Per exemple, a Valen, forçosament ha d'haver un diputat cristià. Per tant, el diputat cristià de Valen no vol dir que és el que ha quedat més ben situat. A lo millor pots haver quedat al lloc 14. I malgrat que només hi toquen 4 diputats, el quart serà aquest perquè és cristià. I això succeeix amb altres circumscripcions. Vull dir que els 74 diputats que va treure Hamas, segurament, sense quotes de minories, estarien parlant de 80 o 82. Per tant, una majoria acaparadora. La gran pregunta que suposo que s'ha anat fent al llarg d'aquests moments, no? Per què Líbia i no Síria? Perquè, clar, jo ja entenc que la resolució 1973 és una resolució del Consell de Seguretat treta en calçador, amb una referència vaga a la Carta de Nacions Unides, Fundacional de Nacions Unides, on de manera molt vaga i de passada es parla de protegir la població civil. I com deia Mariano, i per això dic que m'ha anat molt bé, com vaig dir abans, perquè jo el que anava a dir que no és el petroli. Jo crec que el petroli, francament, no ha jugat cap paper important a Líbia. En primer lloc perquè, com deia abans, les respostes d'aquests pobles les estan donant els mateixos ciutadans d'aquests pobles. No han esperat que vingui la Unió Europea i els digui, escolta, us heu de revelar que aquests règims que teniu són molt dolents. Si al contrari, aquests règims que tenen li venen la mar de bé a la Unió Europea, o almenys ja ningú fins ara, i als Estats Units. Per què es pensen que Sarkozy va donar aquest pas endavant i va dir, jo vull ser el primer? Doncs, entre altres coses, perquè té dos ministres pringats de negocis corruptes a Tunísia i Egipte, i abans que sortís el pastís, que segurament té Líbia a França també, doncs va decidir que s'havia d'intervenir. Però el petroli, com deia el professor Marzo, el petroli si fa temps que està a disposició de tothom. Si fa temps que no hi ha problemes per treure petroli de Líbia. Estats Units, amb aquesta població que tenim des de determinats sectors de l'esquerra, de teories conspiratives on darrere sempre està un despatx sinistre de la CIA, el Pentàgon o la Casa Blanca, els serveis d'intel·ligència. L'únic que crec que pretén, i evidentment ja es pretendrà molt, és que el mercat de petroli en darrera instància estigui controlat pels interessos dels Estats Units. Però ocupar països per obtenir petroli, això després dirà que era claríssim i tampoc va ser una guerra per petroli. Almenys, no ho entendré, ho vaig dir llavors, ocupar països per garantir el subministrament de petroli no és rentable. Econòmicament és un desastre. Gran part de la crisi que patim ara
té a veure amb els costos de la guerra d'Iraq i Afganistan. El senyor Bush va arribar a la Casa Blanca amb un superàvit de 2 milions de dòlars. No li van dir que ha traduït a nosaltres, són més de milions. Doncs bé, va marxar amb un dèficit de 10 milions. Per tant, en total, un saldo negatiu de 12. Es va polir els 2 que tenia i els 10 que va afegir. I això sí que té bastant a veure amb les guerres. No tant amb el petroli com amb l'ocupació d'Iraq i Afganistan. Tinc por de passar-me de temps, per tant, vaig a començar. Si haguéssim de fer la competència a Xina en aquests moments, no l'Iria, haurien d'intervenir tot el món. Xina s'està quedant amb Amèrica Llatina, Xina s'està quedant amb gran part d'Àfrica, entre altres coses perquè no posen condicionants. I quan dic que no posen condicionants és que les polítiques europees i dels Estats Units, i no em queixo, penso que se n'haurien de posar molts més en termes de valors democràtics i de respecte als drets humans. Xina no posa, entre altres coses perquè li podríem posar a Xina. I per tant, diguem-ne que té una facilitat de penetració en països que ni pensaríem, com Costa Rica, com Equador, com Perú, com per descomptar la zona de Sudan, aquí sí que hi ha un conflicte d'interessos importants. Jo insisteixo, penso que si hi ha un actor que se'ns està consolidant és Turquia, i aquest no l'estem mirant, entre altres coses, perquè quan la mirem ens recorda que volen entrar a la Unió Europea i diem que no. I deia, per què Líbia sí i Síria no? Jo, com a mínim, bé, no jo, s'han fet ja algunes trobades internacionals sobre aquest tema i penso que com a mínim hi ha 3 o 4 punts que són bastant clars. Primer, perquè el poder militar de Gaddafi, malgrat totes les vendes d'armes que s'han fet, incloses les bombes personals, les bombes que li va vendre a Espanya, sí, però hi ha un altre nom que és més gràfic. La dispersió, la bomba de dispersió que li va vendre a Espanya, per cert, mesos abans que Espanya les prohibís, la qual cosa es va treure d'estoc, la ministra, doncs sí que té més poder militar i té un exercit molt més ben preparat que el de Gaddafi, que en definitiva era un exercit que el cos d'elit era mercenaris, fonamentalment. Síria està governada per una minoria que s'ha ampliat. És veritat que fins que va arribar a Bashar al-Assad, cap alt comandament de l'exèrcit ni del partit únic a Síria no era membre de la minoria de la UTA. Sí que és veritat que Bashar al-Assad, segurament perquè no tenia les regnes del poder tan subjectes, ja saben que ell no estava destinat a governar Síria, era oftalmòleg i vivia a Londres, l'accident del seu germà és el que el porta, que ha d'assumir una cosa que segurament no li havia passat pel cap, diguem-ne que per consolidar el seu poder va obrir l'èlit governant tant de l'exèrcit com del partit, únic, el bas a alguns notables de la comunitat sunnita, que és la majoritària a Síria. En tot cas, com dic, és un exèrcit més professional, més potent i més ben preparat que el Líbi, i sobretot sap que juga la supervivència, perquè a Síria, si cau el règim, la minoria a la UITA i una part dels notables sunnites aniran darrere. És un règim que és a vida o mort. Gaddafi era vida o mort però era la seva família, que és diferent. Ben Ali va fugir perquè no era ni la seva família, era la seva dona i els fills. Gaddafi era la família estesa. Líbia era un règim aïllat. Malgrat que tothom li feia garantonyes i que tothom rebia Gaddafi la mare de bé, internacionalment Líbia no pintava res. Líbia no tenia aliats, Gaddafi no tenia aliats internacionals. Síria té com a mínim un aliat molt clar, que és Iran, i 2 milícies que no són estat, però que en cas d'un atac a Síria reaccionarien i complicarien i molt la situació de l'Orient Mitjà. M'estic referint a Hezbollah al Líban i a Hamas a Gaza. Per tant, no està en la situació d'aïllament que estava Líbia.
En tercer lloc, la posició líbia, a partir d'un determinat moment, els rebels líbis demanen la intervenció. La posició líbia ha demanat que no s'intervingui. No vol la intervenció estrangera perquè no passi el que va passar a l'Iraq. I finalment, Síria està enmig d'un trencaclosques, que és la zona on està situada, que jo penso que hi ha pocs interessos en una intervenció líbia. Però a Síria. Israel, per descomptat, no. Li va molt millor el règim que té ara que un règim democràtic amb la qual cosa seguir justificant l'ocupació dels Alts del Golan seria impossible. Almenys legitimar, el seguirien ocupant, això tampoc tinc dubtes, però seria molt més difícil justificar-ho. Aràbia Saudita li fa pànic una Síria democràtica. Perquè, esclar, aquí hi ha un país del qual normalment no estem parlant, que és l'Aràbia Saudita. Aràbia Saudita està finançant els moviments islamistes, esclar que els està finançant, no en tinc cap mena de dubte. Però esclar que els europeus són borràtanos. Tunísia va demanar ajuda a Europa, a la Unió Europea, per consolidar les estructures democràtiques, dur a terme el procés electoral, la preparació, etc. Resultat, la Unió Europea va destinar 17 milions d'euros a Tunísia, un poc més que una almoina. Per posar a peu un país que intenta construir un sistema democràtic. I, evidentment, Aràbia Saudita està aprofitant les circumstàncies per injectar finançament als partits islamistes, que són els més ben preparats perquè, a més, han estat actuant en aquest temps com a substituts de l'Estat. Després ens queixem. No? Les madrasses de Pakistan generen fonamentalistes. Sí, però un pare o una mare, quan l'opció és que el fill o la filla sigui analfabet o vagi a una escola alcorànica i aprengui així a escriure les quatre regles bàsiques de matemàtiques, doncs l'envia a l'escola alcorànica. I segurament nosaltres faríem exactament el mateix. I el que sí que han sabut fer tant els germans musulmans com altres grups islamistes és substituir l'Estat allà on l'Estat no arriba. I en alguns d'aquests països l'Estat no només no arriba, sinó que fa molts anys que no arriba. I això ho han fet, no direm hospitals, perquè no són ben bé hospitals, però sí que són centres de cuides per malalts. I això s'ha fet en centres d'assistència primària. I això s'ha fet en centres d'assistència d'immigració a les grans ciutats. I això s'ha fet en la lluita contra drogodependències en determinats barris. Sense anar més lluny, a Casablanca, al Marroc, per posar un exemple, diguem que és dels més propers, no? I això s'ha fet també creant escoles al voltant de les mesquites on, evidentment, s'aprèn a llegir i escriure el camp del Corà. Vaig saltar un punt, no? Contagi i característiques comunes. S'ha parlat molt de l'efecte contagi. Jo penso que l'efecte contagi és relatiu. Sí que hi ha un cert efecte contagi, és evident. Aquí també s'explica la intervenció líbia. Està enmig de dues revoltes que estan tirant endavant. Jo penso que Líbia va ser una mica al pols. I fixi's que el ritme de les revoltes es va aturar. Fins Líbia què havíem tingut? Tunísia, la gent surt al carrer, en l'imatge. Egipte, la gent surt al carrer, Mubarak primer diu que no, després els militars nord-americans, perquè la vera de tot això, hem d'entendre que l'alt comandament egipci des de Camp David es prepara amb acadèmies militars nord-americans. Per tant, és la relació personal. Jo no sé si és per explicar una mètode de bona font, que és el que passa la nit del 10 al 11 de febrer. El dia 10, a mi em va agafar Casablanca, un viatge per qüestions de professionals. Jo veig per la televisió, suposo que el millor veure, ja era la cadena francesa 24 hores d'informació, que fins i tot la CIA el dia 10 per la tarda diu que Gaddafi, que Mubarak dimiteix. Bé, arriba la nit i Mubarak no dimiteix, diu, jo segueixo. Sorprenentment, l'endemà, Mubarak dimiteix. Jo crec que algun dia s'acabarà fent una pel·lícula de la reunió de l'alt comandament d'estat egipci, aquella. Mubarak tenia dos discursos preparats.
un per llamar el fill i la dona, que és el que llegeix per venir. I té un altre discurs preparat per l'alcomandament de l'exèrcit, que és el que li demana que marxi. Perquè, en definitiva, l'únic que està intentant l'alcomandament de l'exèrcit, que forma part de les xarxes de corrupció a Egipte i dels negocis muntats a partir de les grans empreses tant públiques com privades, és continuar visquent dels seus interessos fent veure que el règim ha canviat. I per això calia sacrificar el govern. I això és el que li diuen els alts comandaments de l'exèrcit, que a la vegada és el que els hi han dit, perquè alguns d'ells els hi agafa l'inici als Estats Units, el que els hi han dit als Estats Units. I escolta, si això canvia, moderadament, seguireu tenint suport. I si no, en fi, això no ho controlareu i la gent us acabarà traient i veurem com us en surt. Bé, doncs acabo molt ràpid, no queden moltíssimes coses, però com a mi em deixen dir dues. Deia característiques comunes, sí, joventut sense futur, molt ben preparada, però condenada a l'atur o a la migració, rebuig del model imposat per l'Occident, dictadura perquè freneu l'ascens de l'islamisme, que és una amenaça per l'Occident, i per tant rebuig de les dictadures i la repressió. Però també una gran heterogeneïtat. És un error la lectura que estem fent de pensar que el lliure és el mateix que Bahrein i que Bahrein és el mateix que Tunísia. Cada país té la seva història, té la seva correlació de forces, té la seva cultura fins i tot, i té la seva pròpia visió del futur. En conseqüència, estarem davant de fenòmens que acabaran desenvolupant en coses diferents, molt diferents, m'atreviria a dir, i dependrà de cada país. Jo, per exemple, penso que Yemen és un estat fallit que té molt difícil de sortir. Que Bahrein és una línia vermella dels Estats Units i d'Aràbia Saudita per la seguretat del Golf. I per això Bahrein s'ha intervingut i la premsa pràcticament no té. Bahrein ha desaparegut. Saben que la plaça de la Perla, fins i tot han entrat bulldosses perquè no quedi ni el record de les pedres. Això és el que s'ha fet a Bahrein, però no s'ha dit res. Doncs clar, Bahrein és com Geòrgia per Putin, és una línia vermella que no es pot tocar. Salto el paper d'Obama, el de Sarkozy, el d'Israel, Iran i les pors de l'Aràbia Saudita. No entro en la potència xiita perquè és molt complexa. Jo penso que aquí s'ha obert la caixa de Pandora dels enfrontaments comunitaris, com molt bé dit va dir el líder de Hezbollah, Nasrallah, Estats Units i Iran han obert, o han atiat, millor dit, els enfrontaments comunitaris per afeblir la resistència a l'ocupació, que té tota la raó. El que passa que és una veritat a mitges. Jo diria Israel, Estats Units, Aràbia Saudita i Iran han atiat els enfrontaments comunitaris per afeblir la resistència a l'ocupació. Perquè, esclar, mentre els xiites i els sunnites s'estan matant entre si a l'Iran, no ataquen els ocupants. I mentre això succeeixi amb uns palestins dividits, i aquí no són xiites ni sunnites, perquè tots són sunnites, doncs hi ha menys resistència a l'ocupació, però no m'estem més. Simplement acabar amb dues coses. Una, jo penso que el futur no està escrit, que segurament ens sorprendrà, però que són aquests pobles els que han d'escriure, no nosaltres. Nosaltres hem d'acceptar la decisió que autònomament prenen aquestes poblacions. Tot i encara que segurament no ens agradaran, perquè estem acostumats a una altra mena d'interlocutors. I dic que no està escrit, però també dic que no s'assemblarà al passat. El canvi serà radical. I finalment, segurament el que no hem entès, i per això li donem tantes voltes i busquem tantes teories, que estem davant d'una cosa tan simple com dir, és la dignitat, estúpids. És la dignitat de pobles que volen construir el seu propi futur i volen superar el seu present. I per això hem sortit al carrer. Gràcies.